Això era i no era que en un poble, ni gran ni menut, ni lleig ni bonic, hi havia dos veïns que es feien la vida impossible. Si un netejava, l'altre embrutava. Quan un dormia, l'altre cantava. I és que aquells dos veïns eren les persones més diferents que hi hagi hagut mai sobre la terra. L'un es deia Carnestoltes i era gras, barroer i poca vergonya. A tota hora menjava com un llop i el que més li agradava d'este món era burlar-se de tot i de tothom. L'altra, la vella Quaresma, era llarga i seca com el pal d'una granera, antipàtica, reganyosa i vestida com un corp. Només menjava pessics de pa i mai eixia de sa casa. Un bon dia, el senyor Carnestoltes va decidir fer una mala passada a aquella vella decrèpita. Va agafar 4 retalls de roba i es va disfressar de rei. Amb un tros de cartró es va fer una màscara i ben guarnit se'n va anar a visitar la vella Quaresma. Vella del nas ganxut, soc el rei de la disbauxa. Ha arribat l'hora dels goluts, de la gresca, el ball i la rauxa. Que el món quede capgirat, que la rata atrape el gat, que ningú faça bondat. La vella Quaresma, en sentir-lo, va bramar. Qui és aquest que gosa trincar el silenci de ma casa? Soc el rei Carnestoltes, el rei dels pocasoltes. I dit això, va fer mitja volta i se'n va anar tot cantant. Aquella nit, al poble hi va haver festa grossa, taules plenes de botifarra i porrons de vi, plats a vessar de carn rostida i coques cruixents. Tothom s'havia disfressat i menjava i bevia a plaer, sense saber qui tenia al costat. El criat festejava la mestressa, la pagesa es burlava del senyor i ballaven junts el pobre i el patró. La vella Quaresma, des de sa casa, remugava. Rieu i mengeu com animals, colla de babaus, que el temps de les vaques magres no pot persistir, i aleshores ja veurem qui riurà. La festa va durar dies i dies. El rei Carnestoltes havia engolit tant que la panxa li tocava a terra. De cop, es va recordar de la vella Quaresma i va decidir anar a fer-li la guitza. «Bellota, ix del teu cau i apunta't al sarau!» cridava saltant i ballant. Però ja se sap que no és bo saltar amb la panxa plena, i menys quan la panxa és grossa com una bota de vi. I aleshores va passar que la panxa del rei Carnestoltes es va remoure tota i va fer un pet molt gran. Patapumba! En sentir aquell tro, tothom va córrer fins a casa de la vella Quaresma, però només van veure un nuvolot de fum i grapalls de cendra per terra. Del rei Carnestoltes no n'havia quedat ni les dents. El rei Carnestoltes ha rebentat com un porc inflat! Cridava la vella per la finestra. I què vos ha deixat? Jo vos ho diré! El rebost buit i l'esperit tèrbol! Soc l'única que encara té menjar! Ara és el torn de la vella Quaresma! Alguns homes i dones es van adonar que era veritat, que no els quedava res per matar la gana, i el temps de la collita encara era lluny, i van escoltar-se la vella. Si voleu que vos done part del meu menjar, haureu d'actuar com jo diga. S'ha acabat la festa, tothom cap a casa, fora les màscares, prou de jocs i farses. A partir d'ara vos prohibís que rigueu durant tantes setmanes com cames tinc.
Els vilatans van pensar que 2 setmanes era poc temps i, al capdavall, van acceptar el tracte. Aleshores, la vella Quaresma va obrir la porta i va ensenyar una cama, i després l'altra, però darrere en va vindre una altra, i encara una altra, i 3 més. Aquella vella tenia 7 cames. Per 4 dies de festa, 7 setmanes de dijuni! Ha, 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 ha! I així va ser com els habitants d'aquell poble van passar 40 dies sense piular, sense riure ni ballar. Cada dimecres la vella els donava un tros de sardina i mig crostó de pa, i tant de silenci hi havia que fins i tot hauríeu sentit les dents de la vella Quaresma rosegant. Cric, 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 cric. A la setmana que feia 7, va arribar al poble una xiqueta vestida amb 1000 colors. Duia una cistella plena de fruites i brillava com un raig de sol. Es deia Primavera, i al seu pas creixien les flors. Quan la vella Quaresma la va veure passar, es va enlluernar tant que com un tros de gel es va fondre allà mateix. I així acaba la història de 2 veïns bajocs, que un per massa i l'altre per poc van deixar un poble sense esma. El rei Carnestoltes i la vella Quaresma.